Fa uns dies a l'escola ens van aparèixer unes maletes perdudes. No sabíem ni d'on venien ni de qui eren, així que vam haver de començar a investigar. Les vam obrir i en aquestes maletes hi vam trobar diferents paquets. Aquests paquets ens donaven pistes d'on venia la maleta i de qui era. Vam començar a conèixer característiques de la nostra ciutat i de la nostra cultura i també ens va permetre comparar i descobrir com eren en altres ciutats. Així que vam veure que molts menjaven diferent, que es vestien diferent, que tenien uns edificis diferents i sobretot el que ens va sorprendre molt és que parlaven o escrivien diferent que nosaltres. En aquest mode hem après a donar valor i a mostrar respecte a la diversitat cultural.